de l'Escola Nova 21 defensant la renovació pedagògica, etc, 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 i es carreguen escoles que intenten de fer renovació pedagògica. Aquesta és una altra contradicció. Vull dir, el departament va remolc del que diu la societat. No hay libros. Una escuela sin libros, no se hacen exámenes, participan los padres... Bueno, es una escuela activa, en definitiva. Es la única escuela activa de Premià, pública. Luego hay alguna escuela privada que también... Eso no... No les gusta. Yo creo que no les gusta, y ha generado conflictos. Se decidió hacer un comedor ecológico y el departamento de enseñamiento se negó y hubo una campaña movilizada muy fuerte de los padres que hizo que al final se hiciera. Yo creo que eso también les generó como una especie de manía hacia la escuela y ciertas luchas que han habido que sabemos que no les han gustado y yo creo que en parte es un castigo. En parte es economía, probablemente lo cierran por una cuestión económica y ya está, pero hay un sustrato también de cierto odio a ciertas maneras de hacer que hay en la escuela y así. Una prueba de que no s'ho creuen es que tanquen l'Escola Mar Nova, que es una escuela que amb els seus 8 anys d'història ha implementat un projecte educatiu des de P3 fins a 8è, fins a 6è de primària. Vull dir que és tot un atreviment, és una cosa atrevida. I just quan s'omplen tots els cursos, just quan passen els 8 anys i ja tenim tots els cursos plens, llavors el tanquem. Sí, és una cosa que no té cap sentit. Absolutament, sí, despreciats, maltractats, és que no s'han dignat ni a parlar amb nosaltres. Gràcia, que parece que no funciona. No. Bueno, sí, quan tens un govern que no obeeix un Parlament... Clar, exacte. Què fas amb això? Coses i després... És vinculant, no? És que no és vinculant, però llavors per què ho fas? O sigui, si no és vinculant, doncs no ho facis. No ho facis. Ai, Hortència! Esculeta Premià, que han sentenciat dos vegades. Van imposar directiva i ara proposen tancar-la. Aleguen baixa inscripció i en són ells el responsable. La gent no entén el per què d'aquestes atropellades. Faran els vells de corcoll repartint-se com les cartes. L'escola on els envia no té res a veure amb l'altre. Quin país construirem amb tots aquests responsables? No en saben d'educació ni tampoc d'escolta els altres. L'escola que tant volem, la Mar Nova no es tanca. Estarem tot el que queda d'any i tot l'any que ve demanant i argumentant que la Mar Nova no es tanqui. És una escola de renovació pedagògica dintre de la línia que hi ha actualment, doncs d'anar cap a models diferents d'entendre la pedagogia, d'entendre l'educació dintre de l'escola, i que clar, que en aquests moments on es va cap a aquesta via, una de les escoles, que a més ha sigut exemple durant molts anys al Maresme, es tanqui, la veritat és que no ho entenem, no té sentit.